En Xammà m'ha ensenyat més que tots els llibres plegats. És l'home més intel·ligent que jo conec, el que té un cop d'ull més segur i un coneixement del món més vast. És encara la naturalesa d'home més humana que he tractat, la persona menys primària, el senyor que té la raó més desperta i l'enteniment més clar. No passa dia que no pensi en ell, en el que m'ha dit i, sobretot, en el que m'ha insinuat. És evident que hem intentat imitar en Xammà i imitar moltes coses. Jo crec que és el més gran periodista català que hi ha hagut, probablement. Molt més que en Pla. Jo mai havia entès com aquella persona que per mi era tan interessant i tal, va haver-hi molts anys que ningú es va moure, ningú parlava del Xammà. Catalunya és el país amb més oblit que he conegut en ma vida. Un país que es passa recordant o pretenent recordar, però que té uns oblits tan absolutament enormes. Quan jo hi vaig arribar i quan hi vaig fer la carrera de periodisme, el Xammà era un home que, que ningú sabia qui era i que no tenia cap mena, diguem, de presència entre el que eren els autors canònics, no? Si continuem llegint-lo i citant-lo, recuperarem també el seu espírit. Perquè és que escrivia molt bé, és que escrivia molt bé.